i de tanta ràbia que tenia, la veu li va començar a fallar i amb els braços semblava que anés remant per l'aire i es va tornar vermella com un tomàquet, com si hagués d'esclatar d'un moment a l'altre. Al final, agafà una poma de la fruitera i l'envià amb tanta ràbia contra la paret que hi rebentà deixant una taca fosca, a l'esquerra, prop del rellotge de pèndol, molt poc per sobre del cap de la tortuga de la seva mare bellíssima. Llavors, fantasmagòricament, com sempre, com si algú hagués premut un botó, alguna cosa de la muntanya de Tul es mogué i d'entre els plecs de l'embolcall sortí la mà revellida que automàticament es desplaçà cap a la dreta, cap a les galetes. Però d'això la senyoreta Funkel no se n'adonà, només jo ho vaig veure. Per contra, ella havia esbatanat la porta i ara amb el braç estirat m'indicava a l'exterior. Grallà: agafa els teus estris i esfuma't. Quan ja vaig ser fora, va tancar d'una revolada la porta que grinyolava. Jo tremolava de cap a peus. Fins i tot els genolls em tremolaven, de tal manera que amb prou feines podia caminar i encara menys anar en bicicleta. Amb les mans tremolenques vaig ficar les partitures al portapaquets i vaig posar-me a caminar empenyent la bicicleta. Mentre l'empenyia, a l'ànima m'anaven bullint tot de pensaments foscos. El que se'm removia per dins, el que em provocava esgarrifances, no era la fúria de la senyoreta Funkel ni les amenaces de pallisses i càstigs. Tampoc no era la por d'alguna cosa. Sobretot, era l'evidència exasperant que el món tot sencer no era més que una sola infàmia injusta, dolenta i vergonyant. I els culpables d'aquella canallada eren els altres, tots els altres. En conjunt, sense excepcions, tots els altres. Començant per la meva mare, que no em comprava una bicicleta decent. El meu pare, que sempre li donava la raó. El meu germà i la meva germana, que d'amagat es reien de mi perquè havia d'anar dret sobre la bicicleta. El quisso fastigós de la senyora doctora Harwood, que sempre m'empipava. Els vianants, que embussava la carretera del llac i m'obligaven a arribar massa tard. El compositor Habler, que em fastiguejava i torturava amb les seves fugues. La senyoreta Funkel, amb les seves falses acusacions i els seus mocs repugnants sobre el fa sostingut. I així, fins a arribar al bon Déu. Sí, fins a l'anomenat bon Déu, que si un cop algú el necessitava i li pregava que l'ajudés, es limitava a callar covardament i a deixar que el destí actués injustament. Perquè necessitava tota aquella xurma que s'havia conjurat en contra meu. Que m'importava aquell món. En aquell món d'infàmia no se m'hi havia perdut res. Que els altres s'ofeguessin en el seu propi cinisme, que empastifessin de mocs el que volguessin, sense mi. Jo no hi participaria. Jo plegaria, em mataria, i de seguida. Quan ja m'havia desfogat amb aquests pensaments, em vaig sentir més tranquil. Pensar que només havia de dinyar-la, com es diu vulgarment, per estar lliure de cop de totes les contrarietats i injustícies. Tenia alguna cosa de consolador i alliberador. Les llàgrimes ja se m'havien estroncat, ja no tremolava. Tornava a haver-hi esperança. Però ho havia de fer ràpidament, de seguida, abans que m'hi repensés massa. Vaig començar a pedalar. A la meitat de Bernès no vaig prendre el camí cap a casa. Vaig girar cap a la dreta de la carretera del llac i vaig passar pel bosc, per la muntanyeta, a batzegades
vaig avançar per un sender, pel turó de l'escola, cap a la caseta dels transformadors. Que jo sabés, allà hi havia l'arbre més gros, un pi roig majestuós. Volia enfilar-me i llançar-me des de la capçada. No se m'hauria acudit cap altra manera de matar-me. Sabia que era possible negar-se, clavar-se un ganivet, penjar-se, asfixiar-se, electrocutar-se. Sobre això últim, un cop el meu germà m'havia fet una llarga explicació. Per electrocutar-te necessites un conductor neutre, m'havia dit. Això són les beceroles. Sense el conductor neutre no passa res. Si no, tots els ocells que es posen sobre els fils elèctrics caurien fregits de seguida. I per què no es moren? Perquè no tenen cap conductor neutre. Tu mateix, en teoria, et pots penjar d'un fil d'alta tensió de 100.000 volts sense que et passi absolutament res si no tens un conductor neutre.